ser molt puntuals, perquè el secretari també haurà estem a la presentació i haurà de marxar. A continuació ens dirigiran les paraules Miquel Gamisans, que és el secretari de Difusió i Atenció Ciutadana del Departament de la Vicepresidència, amb qui ja venim treballant des de fa uns quants anys, i li hem demanat que ens feia molta il·lusió que vingués a encetar la COP, perquè per nosaltres la COP és una trobada molt important, com sabeu. Molt bon dia, doncs sí, em fa especial il·lusió perquè és el primer acte formal com a secretari de Difusió i Atenció Ciutadana. Agrair-vos la feina que feu, perquè l'anterior legislatura, si no directament, sí que en contacte com a secretari de Comunicació vam poder, a través de la Direcció General d'Atenció Ciutadana, sobretot, veure quins aspectes, tot i que va ser una legislatura, com sabeu, complexa i curta, i estalvio consideracions perquè ja la vau viure tant com tothom, i per tant aquesta esperem que, malgrat la normalitat en què estem instal·lats, puguem tenir una mica més d'estabilitat, de continuïtat i poder desenvolupar projectes tan necessaris pel govern de Catalunya. També és especial il·lusió per la ratificació en el càrrec del Jordi Graells, que crec que és una persona que encarna molt bé aquest esperit innovador, aquesta evolució constant, aquesta curiositat permanent que segur que teniu totes i tots vosaltres, perquè sou aquests petits garatges de la innovació que hi ha a cada departament. Jo que venia de fora de l'administració fins a 2 anys, anava i venia amb tots els tòpics habituals, de dir, ostres, l'administració, veuràs tu, mare de Déu, funcionaris... M'he dut grates sorpreses, també, moltes, entre altres, veure gent i veure casos d'èxit cada dia, que m'estalvio d'enumerar-los, perquè segur que me'n deixaria algun, però us coneixeu perfectament, de la feina que heu fet i del reconeixement que han tingut, i que algunes no tenen perquè no tenen tanta visibilitat, però que feu i que són unes pràctiques referencials per a molts altres governs que ens demanen pautes, referències, i que després podem editar guies fins i tot perquè serveixin de reconeixement a nivell de xarxes o de les pròpies xarxes i dels propis canals que ens demanen. Per tant, el reconeixement que el govern us té i que tindrem en aquesta legislatura tot el possible suport. Estem aterrant, mirarem tot el que podem fer, però tenim moltes idees al cap. Sigueu exigents amb nosaltres, que per això estem, no deixeu de ser pesades amb nosaltres, que per això ens han nomenat els responsables, diguéssim, que ens toca estar més amunt. Feu-nos les demandes, feu unes propostes, sigueu disruptius i atrevits, que per frenar ja hi serem a temps, sempre, sempre. Res més, és molt important això, que compartiu tot aquest coneixement, perquè al final, jo que soc a cavall entre la generació X i Y, diguéssim, molta de la meva generació i dels que vindran, és a dir, dels catalans del present i del futur, molts i moltes dels que esteu aquí també, i dels ciutadans que pagueu impostos, penseu com penseu i voteu el que voteu, per tant, tots els ciutadans de Catalunya, aquest és el seu govern. I per tant, la manera d'interlocutar i d'informar-nos i de veure si ens és útil o no el nostre govern ja no és molts cops gairebé ni trucant al 012. La meva generació no truquem al 012. Anem al que esteu fent vosaltres per informar-nos, per interlocutar, i per tant sou el primer aparador de l'administració, sou el primer aparador del govern. I aquesta és una enorme responsabilitat que teniu a les vostres mans i que us emplacem i us animem a seguir-la desenvolupant i a no parar mai això, de ser curiosos, d'innovar i de ser atrevits i de proposar tot allò que cregueu que heu de proposar als vostres responsables, i si els vostres responsables, pel que fos, no us fessin suficient cas, teniu el Jordi Graells personificant la figura de la Direcció General d'Atenció Ciutadana, i veig uns quants dels seus membres, i servidor també a la vostra completa disposició. Moltes gràcies i endavant. Gràcies al secretari que ens ha volgut acompanyar. Ara amb en Sergi farem la primera part de la 24a COP, que ja coneixeu com va. Nosaltres us volíem comentar dues o tres cosetes molt greus. Per la part més directiva, ara hauria de ser una d'aquelles preguntes que acostumo fer, i no sé si feu-vos aixecar o que aixequeu la mà, però tothom s'ha donat d'alta el bot de GenCat, de Telegram? M'agradaria que hi hagués sinceritat i que si no l'heu fet, que diguéssiu que no. Hi ha un no bastant gran, malgrat que vosaltres, que sou persones que esteu molt sensibilitzades i que sabem que en sortint d'aquí us hi donareu l'alta, perquè si no us esteu perdent una part dels continguts i la informació de servei que intentem administrar i gestionar de maneres diferents. Els que sou a Twitter, que em sembla que sou tots, devíeu veure la setmana passada, quan ja feia una setmana que l'havíem tret, que algun periodista influencer també
opinant en algun aparador molt públic, com és un diari, parlava de si la intel·ligència artificial, els algoritmes i les dades estan en l'estat de desenvolupament en què es troben, que no és cap descobriment, perquè tot i cada un de nosaltres sabem que no, que la interacció amb robots o amb processos automatitzats no està tan avançat com perquè ens hi puguem adreçar en llenguatge natural i que de manera, sense que hi hagi cap trencament, doncs puguem obtenir una resposta en aquell llenguatge natural. Així ja ho sabem. Però no per això nosaltres com a DGAC volíem deixar d'assajar noves formes d'adreçar-nos al públic. I el fet és que la gent espera una miqueta això de nosaltres, no? El fet de tenir un bot que respon o t'interpel·la i respon amb unes preguntes i respostes prefixades, primer, és comunicar-se amb un registre que no és gens fàcil i segon, aquest registre ens ajuda a entendre que el món va per una altra banda, que ens estem comunicant amb unes plataformes que són molt reactives, que tenim uns coneixements estàtics i que moltes vegades ens sembla que el món mundial acudeix aquests canals que són més estàtics i sí que hi acudeix gent, però segurament no és tanta com la que ens convindria que hi assistís, sobretot perquè estem convençuts que el nostre catàleg de serveis és potent, que el que podem fer per ajudar la ciutadania doncs ens exigeix aquestes noves formes d'interaccionar. Ens agradaria que hi fóssiu, i com deia el secretari, també ens agradaria que critiquéssiu en tots els sentits, que diguéssiu, doncs, això m'està generant nervis o això em sembla que pot ajudar a comunicar d'una manera diferent determinats serveis que són complicat d'explicar, que a més permet treballar un tecnolet, un registre, dins de la formalitat, pels que teniu una formació més de comunicòlegs o més de lingüistes i tal, també segur que us aneu a donar, que podem arriscar bastant més que no pas amb els canals tradicionals. I això ens ajuda moltíssim, no? Podem dir, sense faltar el respecte a ningú, podem dir coses que abans segurament es consideraven molt poc ortodoxes, o molt poc allò pròpies del sistema. Tant us demanaríem que la propera pregunta, o la propera vegada que us fem aquesta pregunta, que dieu, ja hi som, ens ha agradat, no ens ha agradat, per què no mirar de canviar això? Cada divendres subministrem tres històries, una té a veure amb un tema de rabiosa actualitat, procurem, no? Demà, la de demà és molt potent, no us la perdeu, no estic fent màrqueting, però demà, sobretot si algú està esperant fer la declaració o alguna cosa d'aquesta, doncs pot ser realment útil. I un altre normalment és de servei i un altre, si un notícia és servei, i un altre més aviat de tràmit o de transacció. Intentem, doncs, això, no? I que quan vas interaccionant amb el bot, vagis triant el que més t'interessi. Molt ràpidament per acabar, la segona cosa que us volia dir és que hem anat establint o estem intentant organitzar el que són els serveis d'atenció ciutadana, tota la part com els gestionem o com ens organitzem els departaments, intentem tenir cada vegada una estructura més clara, no? Recordeu que en les anteriors ocasions l'Aila ens havia explicat també la figura del coordinador d'atenció ciutadana, el CAC, no? També les figures dels interlocutors funcionals i a més a més doncs, de les persones que es puguin dedicar a l'edició de cada un dels perfils o de comptes. Nosaltres el que voldríem és que aquesta feina més de gestió fos cada vegada més responsable respecte al que fa el departament. I, per exemple, una cosa que fins ara teníem força deslligada, com és que sabeu que per l'acord de govern aquell del gener del 2015, la Direcció d'Atenció Ciutadana ha d'autoritzar l'obertura de tots els perfils, comptes i canals de l'Atenció Ciutadana. Moltes vegades, ara no tant, per sort, ens arriben a peticions que pot ser una, com que s'han de vehicular a través del vostre secretari general, de vegades pot ser una mica dur, o respondre que no, o respondre un no, un sí matisat, perquè sobretot en els webs, no? Quan dèiem ha de complir amb els requeriments del PIS, doncs això, ha de ser accessible, ha d'usar el gestor de continguts corporatius, etcètera, etcètera. Si aquesta feina l'intentem fer en origen, si vosaltres, que sé que és la vostra intenció i és un rol que us agrada de tenir també, que pugueu ser més decisius en el vostre àmbit,
doncs, tant a través del coordinador o coordinadora d'atenció ciutadana o de l'interlocutor funcional d'aquell canal o d'aquell servei, si s'hauria de consultar o hauríeu de tenir veu o hauríeu de deliberar en origen si és pertinent o no demanar l'obertura d'aquella bústia. De vegades ho tiren endavant a un nivell tan institucional i tan polític que tampoc ens arriba, però és la nostra intenció, i el secretari també ha ensenyat bastant les cartes, no?, d'arribar al màxim i que no hi hagi tanta, de vegades, aquestes disfuncions involuntàries entre la gent que estem prestant més el servei contínuament o els que el puguin donar per un encàrrec més temporal. No? És la nostra intenció que tots els serveis d'atenció ciutadana tinguin el rang de professionalitat que se'ls reconeix exteriorment, per tant, ningú complir internament i a requalificar i a donar-se tot el suport del món a vosaltres, que en sou els protagonistes. Sobretot, qualsevol cosa que detecteu en origen, estem al vostre servei. En el cas de l'equip de xarxes, si és una petició de xarxes, tant el Miquel Àngel com el Sergi, com l'Aila mateixa, estan al vostre servei per dirimir o per discernir o per parlar d'aquella petició, d'aquella iniciativa que vol impulsar. Gràcies. Respecte a les novetats de l'últim període, com que sabeu, hi ha hagut el canvi amb el nou reglament general de protecció de dades, que ens ha afectat a tots, a nosaltres, perquè ens ha omplert la bústia de correu d'empreses que ens demanaven la reutilització, i també a nivell de feina, perquè ens ha implicat de canviar alguns avisos. Tot i això, pel que fèiem aquí nosaltres, no ens ha afectat molt, perquè ja estàvem fent bé, estàvem complint. No ha calgut reenviar correus en la majoria dels casos, perquè ja teníem el consentiment express per la funció que havíem recollit al correu, però sí que ha implicat, sobretot, canvis en les xarxes socials. Potser en el nostre dia a dia no ens ha afectat ara mateix, però sí que a llarg termini veurem més canvis. Entre el nou reglament i l'escàndol que vam comentar l'última vegada de canvi generalític de Facebook, doncs ens hem trobat que ara les plataformes estan tancant accés a les APIs d'algunes parts de les dades. Això pot afectar els informes que estem enviant. De moment no, però pot ser. També hem vist que han tancat eines satèl·lic que es creaven a partir de dades d'aquestes empreses, i alhora hem vist com aquestes grans plataformes digitals, Facebook, Google, Twitter, doncs creaven noves funcionalitats d'exportar dades, d'eliminar registres, de bloquejar finalitats publicitàries en els seus perfils, que són els que nosaltres ens ha implicat, doncs, canviar algunes configuracions que no es van afectar. I bueno, a nivell laboral no ens ha implicat molts més canvis, però properament hi haurà més. L'objectiu principal d'aquesta regulació és la de posicionar la Unió Europea com un referent respecte a la privacitat i els drets digitals. Les principals novetats, bueno, de Twitter també ens hem trobat que hi havia una escletxa de seguretat i vam haver canviat les contrasenyes. Això es va enviar un correu, crec que fa un mes, que ha sigut un mes mogut. Instagram permet ara exportar els continguts, perquè un dels drets del nou reglament general de protecció de dades és el dret a la portabilitat. Que si tu estàs en una plataforma, tu puguis exportar tota la informació que tens allà allotjada i poder-la importar en una altra, poder-te canviar fàcilment. Després, notícies més internes diferents. És clau, un indicador d'influència que havíem fet servir fa uns anys, no sé si us en recordeu, que et donava un número, doncs també pels canvis de les APIs es va obligar a tancar, i Microsoft va comprar GitHub, que és un repositori de codi lliure. No sé si teniu experiència en els vostres departaments amb projectes de codi obert. La guia de xarxes, per exemple, hi ha, és on es comparteixen els continguts per ser reutilitzats. Això a nivell tècnic de xarxes no ens implica molt, però sí a nivell de desenvolupament i de noves aplicacions. I això és tot de les novetats. Des de l'abril que vam fer l'última cop ara,
les principals novetats les enviarem per correu, tota la síntesi i el vídeo de la jornada. I si teniu alguna consulta, alguna pregunta que vulgueu fer abans del cas pràctic, doncs donem paraula al Servei Català de Trànsit, que ens explicarà la seva experiència en un dels perfils que pensem que és de més utilitat de tot el conjunt que tenim i que pensem que ho fan molt bé. Tenim moltes ganes que ens expliqueu. Bon dia a tothom. Primer de tot, doncs, presentar-me. Soc la Verònica Pardo, la cap de premsa i comunicació del Servei Català de Trànsit. M'acompanyen dos dels periodistes del meu equip. Aquí no som nosaltres tres, sinó que som un equip una miqueta més ampli. Però avui m'acompanya doncs, la Mireia Camats i l'Eduard Sánchez. A continuació també vull donar les gràcies doncs, a la Direcció General d'Atenció Ciutadana i Difusió doncs, per l'oportunitat que ens heu donat de poder explicar la nostra experiència. I jo especialment doncs, vull donar les gràcies tant al Sergi com a en Jordi Graells per tota l'ajuda, per tot el suport, per respondre sempre i atendre les nostres consultes i els nostres dubtes, perquè nosaltres en el món de les xarxes socials hem estat autodidactes, vull dir, ens vam ficar dins sense saber pràcticament res i si no hagués estat doncs, pel suport de la Direcció General doncs, hagués estat bastant més difícil. Bé, per començar i per fer-vos, com la Generalitat és molt gran i hi ha molts elements de premsa i comunicació, si em permeteu us faré una petita pinzellada de qui som, què fem i quina és la nostra missió. L'Oficina de Premsa del Servei Català de Trànsit comença a funcionar l'1 de desembre de l'any 2000, és a dir, fa gairebé 18 anys, just quan vam assumir competències en matèria de trànsit i de seguretat viària a tot Catalunya. Nosaltres som una oficina de premsa que estem oberts, no dic les 24 hores, però estem oberts els 365 dies l'any i tot i que presencialment doncs, estem de dilluns a diumenge amb un horari molt ampliat, des de quarts d'avui del matí fins a les 9 del vespre, sí que nosaltres estem actius i en guàrdia, o com ho voleu dir, doncs, totes les hores del dia, perquè no sabem en quin moment doncs, es pot produir una emergència o una situació doncs, complicada a les carreteres. A nivell d'indicadors, us comentaré doncs, que en aquests gairebé 18 anys, bueno, no, perdoneu, a nivell d'indicadors us direm que atenem de mitjana a l'any unes 14.000 trucades de mitjans de comunicació, fem un total de 5.000 cròniques de ràdio, ja siguin en directe o gravades als mitjans de comunicació informant del trànsit, i atenem unes 600 peticions de mitjans de comunicació. Quan dic peticions m'estic referint doncs, a peticions de dades, a entrevistes, a reportatges, una miqueta tot això. Com a gabinet de comunicació ens movem en dos àmbits. Per una banda, i no m'esclariaré, doncs, a l'àmbit d'oficina de premsa, com enteneu tots, és a dir, doncs, ens encarreguem d'organitzar les rodes de premsa, les notes de premsa, tot el relació amb els mitjans, diguéssim, suport al director, a tot el que és el Servei Català de Trànsit, i bueno, nosaltres som els responsables d'informar de les incidències diàries i l'estat de les carreteres i també som responsables d'informar dels accidents de trànsit mortals que es produeixen a Catalunya a les carreteres. Això és tasca nostra. I després l'altra pota que també tractem i que potser amb això sí que ens podem diferenciar d'altres gabinets de premsa de la Generalitat, d'altres departaments, és que nosaltres també som els responsables de la planificació, de la gestió, de la producció i organització de tot el que són campanyes i accions divulgatives. Tot el que té a veure amb publicitat i màrqueting també es porta des de l'oficina de premsa i de comunicació. Bueno, ara una miqueta comentar-vos, entrant una mica en el tema, no? Aquesta aposta del Servei Català de Trànsit per les xarxes socials. Com a gabinet de premsa tenim, o ens sumem i adherim a l'objectiu, a la missió que té el Servei Català de Trànsit. La nostra obsessió, com la de tot el nostre organisme, és reduir víctimes a les carreteres. No volem que cap persona perdi la seva vida a la carretera ni tampoc que pateixi lesions de per vida que li impedeixin doncs, tenir una vida normal. Aquesta és la nostra obsessió i tota la nostra comunicació directa i indirecta va encaminada cap a aquesta fita. Nosaltres,
des de que obrim el xiringuito, per dir-ho d'alguna manera, fins que el tanquem, permanentment estem fent de manera directa o indirecta conscienciació diària. Tenim dos clients, per una banda els mitjans de comunicació i per altra banda tenim els ciutadans, totes aquelles persones, i podria dir els conductors, nosaltres ens, l'altra nostra gran clientela són els ciutadans, qualsevol persona que es mou per l'espai viari. Tant ens és una persona, un nen de 2 anys que es mou pel carrer, o un nen o un adolescent que es mou en patinet o que va en bicicleta, fins al motorista, el conductor de camió, el conductor de cotxe. El 2011, quan ja portàvem gairebé 11 anys no, i que estàvem una mica ja consolidats com a oficina de premsa, com a marca, ens adonem compte a l'oficina de que ens hem de ficar en el món 2.0, en les xarxes socials. En aquell moment diem, volem tenir un compte de Twitter. I recordo perfectament que quan ho vam dir-ho a la casa ens van dir, trànsit, un compte de Twitter, però qui us seguirà? Hi havia realment, sí, perquè havia de pensar, quin friqui seguirà trànsit, no? I nosaltres pensàvem que ens podíem convertir en quelcom d'interessant com podia ser el temps, que tothom, no? La gent està molt pendent del temps, no? Quin temps farà? Però aquí no ens van comprar la idea, és el Casa de Herrero, Cuchara de Palo, no? No ens van comprar la idea d'entrada. Llavors, per això vull dir el Jordi, perquè el Jordi ens va ajudar moltíssim en aquesta idea i ens va donar suport. I després d'uns llargs mesos, que van ser molts mesos batallant, no volem Twitter, de quina manera, tothom va dir, reunions i reunions, problemes tècnics, tal, finalment, el desembre del 2011 va néixer el nostre @trànsit, no? Personalment he de reconèixer que tenia una mica de por, perquè vaig pensar, ja veuràs, no tindrem a ningú, no ens seguirà ningú. Bueno, doncs, en aquest @trànsit, que vam començar de manera molt, molt light, en aquests moments, doncs, hi publiquem, és una eina importantíssima, i publiquem o tuitegem totes les incidències viàries, i pengem consells, infografies que tenen a veure amb temes de seguretat viària, campanyes, spots, fem enquestes, informem dels accidents de trànsit també que es produeixen a les carreteres, informem d'emergències i incidències que es poden posar, que poden ocórrer de manera puntual, i per tant és un perfil que el nodrim nosaltres. A part d'aquest perfil @trànsit, tenim, bueno, com a nivell, perquè tingueu una mica els 4 indicadors, actualment el nostre compte de Twitter, aquest compte que semblava que ningú ens seguiria, doncs mira, tenim 158.000 friquis que ens segueixen. I contents, eh? En tot aquest temps hem publicat 78.000 tuits i hem penjat al voltant de 9.300 fotos i vídeos. A banda d'aquest @trànsit, tenim editats 35 perfils dels principals eixos viaris de la xarxa viària catalana. Per què? Perquè entenem que un ciutadà, per exemple, usuari habitual d'un corredor com pot ser la C58, li pot interessar estar subscrit a aquest perfil i tenir la informació online del que està passant a la C58. És a dir, que quan es lleva al matí, abans d'agafar el cotxe, pot veure. Aquests perfils, o aquests 35 perfils de la xarxa viària, es nodreixen automàticament, és a dir, no hi ha intervenció manual per part nostra, sinó que es nodreixen automàticament amb les incidències viàries que xupen, que absorbeixen de la pàgina web nostra d'incidències viàries que, com sabeu, que està disponible al nostre web. En aquests 35 perfils d'eixos viaris hi tenim 30.000 seguidors, Déu-n'hi-do, hi ha molta gent que segueix el trànsit, i uns 75.000 tuits publicats. Sense voler-nos fer xuletes, però anem a xuletes una mica, vinga, va. I si ens comparem amb altres homòlegs nostres, el nostre homòleg, diguéssim, seria la DGT, no? Direcció General de Tráfico, que no és ben bé el mateix, perquè el seu univers de clientela és molt més ampli que el nostre. Doncs ells van començar el novembre del 2011 amb el seu compte de Twitter, per tant, un mes abans que nosaltres, i tenen 206.000, com podeu veure, 206.000 seguidors. Bueno, 50.000 més que nosaltres, tampoc fa falta, estem bastant bé, no? Si ens comparem.
però curiosament només s'han publicat en tot aquest temps 27.700 i pico tuits. Si ens comparem un altre operador important de la mobilitat, com sabeu, com és el RAC, doncs el RAC va començar molt abans que nosaltres, en concret doncs, el juny del 2010, i té 62.000 seguidors i ha publicat 24.785 tuits. Per tant, estem contents i orgullosos de com funciona el nostre arroba trànsit. A més, hem de dir que és un compte, un perfil de Twitter que no para de créixer, estem en progressió constant. Creixen els nostres seguidors, cada cop augmentem els tuits, les mencions... per tant, és una cosa que anem amunt amunt i per tant, sembla que no tingui així, per tant, anem en bon camí. Una altra eina que també us vull comentar molt ràpidament és el nostre canal YouTube. També nosaltres, com a oficina de premsa i com a organisme, tenim molt material audiovisual. Fem moltes peces de conscienciació viària, amb consells, amb recomanacions. I llavors vam entendre que necessitava una plataforma també per poder penjar aquests vídeos. Bueno, això va ser més fàcil, no? YouTube recordo que no ens va costar tant i de fet ja des del 2012 doncs, tenim aquest canal que és el Trànsit Catalunya i actualment tenim subscrits 556 persones i hem penjat 190 vídeos i hem tingut un total d'1.400.000 visualitzacions. De tots els vídeos que hem penjat, el vídeo més vist és aquest vídeo que forma part de la campanya de l'any passat, el Tots tenim família, com sabeu, una campanya que va tenir moltíssim impacte, que va agradar moltíssim, que va sacsejar molt les consciències de les persones i que aprofito, ja que estem aquí, doncs, per dir doncs, que aquesta campanya ha guanyat recentment el Premi Bronze dels Premis Laos a la categoria de millor spot audiovisual, millor spot de bolset. Si us sembla, veiem a l'spot que ha estat més visualitzat amb 385.000 visualitzacions. El 2016 va morir a Catalunya 231 persones en accidents de trànsit. Quina hauria de ser la xifra aquest any? 200? I si fossin aquests tres? Hola, iaia! T'estimem? Ai, no. Aquests no. 0. Tots tenim família. A la carretera, víctima 0, Generalitat de Catalunya. Bueno, doncs com us deia, aquest ha estat el vídeo més vist al nostre canal YouTube. I després també parlar-vos d'una altra eina que tenim de xarxes socials, que és el nostre blog Infotrànsit. El blog va començar com una revista. Nosaltres, l'abril de l'any 2000, naixia una revista amb 4 pàgines que pretenia ser una plataforma una eina de comunicació on es pengessin on es publiquessin temes relacionats amb seguretat viària i amb el trànsit. Aquesta revista de paper no, que nosaltres fèiem amb molt de carinyo perquè en el fons som periodistes i ens agrada escriure, no, volem tenir aquell paper, no, va anar evolucionant i el 2012 gairebé ens van dir: heu de digitalitzar això, vull dir, heu de fer el salt. No? Com a periodistes ens va costar, ho hem de reconèixer perquè hi teníem molt de carinyo i vam transformar aquesta revista que tenia gairebé 40 pàgines, que sortia trimestralment, que era allò amb les seves portades, totes magues i tot això, en un blog. ¿Vale? I des del 2012 doncs, tenim un blog on hi pengem en aquests moments setmanalment un apunt que normalment està relacionat amb temes d'actualitat. Si per exemple, us poso un exemple, doncs enguany o aquesta setmana, per exemple, fem una campanya preventiva de controls de drogues i alcoholèmies, doncs aquell apunt va sobre el tema de droga i alcoholèmia. Dir-vos que des del 2012 hi hem penjat ja més de 150 apunts. I per últim us vull comentar també una última eina, que aquesta ens ha ajudat moltíssim a relacionar-nos amb els mitjans de comunicació, que és el WhatsApp. Nosaltres, clar, quan vam començar fa 18 anys, doncs, quan hi havia un accident de trànsit mortal, trucàvem periodista per periodista: hola, què tal, som de trànsit, mira que hi ha hagut un accident, tal, uno por uno. Ara no, ara ens criden i despengem telèfons, ara ens relacionem amb el WhatsApp, tenim grups de WhatsApp
on estan teles, ràdios, premsa escrita i agències, i després per territori. Tenim el grup de periodistes de Barcelona, el de Girona, el de Lleida i Tarragona. Bueno, això és una passada. És una passada, també té un perill, perquè això vol dir que et poden enviar un WhatsApp a qualsevol hora, en qualsevol moment, però com estem doncs, hi ha aquest feedback constant. Ens ha ajudat moltíssim perquè ens facilita donar-li aquesta informació i, per exemple, quan hem hagut de gestionar emergències, doncs, ens ha ajudat moltíssim a poder transmetre informació de manera ràpida, puntual i eficaç. Comentar-vos que bueno, ara dono pas a l'Eduard. Vale? Ells ara us explicaran una mica més la practicitat de com treballem tot aquest tema de les xarxes socials. Bé, bon dia. Com a introducció, volem donar-vos quatre dades de la programació que comentava la Verònica del compte de Twitter de Trànsit. Dels darrers temps, un perfil que ha anat creixent progressivament en nombre de tuits, de seguidors o de mencions des del seu inici fins ara. I, per exemple, teniu la mitjana mensual de tuits que publiquem. Hem agafat les darreres dades de l'any passat, que surt una mitjana d'uns 1.175 tuits que publiquem al mes. Enguany, de moment, el que portem de 2018 és que de 1.146, palet menys, però diguéssim que es manté aquesta xifra, que evidentment va variant i que fins que acabi 2008 segurament canviarà. Seguim amb aquest increment anual constant de nombre de seguidors. Hem posat alguns exemples per fer-nos una mica la idea. El 2013 teníem 30.000 seguidors, clarament, són xifres rodones. El 2015 ja pujàvem a 61.000. El 2017 hi ha una progressió bastant bèstia, de 143.000. I de moment, actualment estem amb 158.000, 158.000 escats en aquest 2018. També la mitjana mensual de mencions que ens fan, el compte de Twitter va continuar creixent, en general, mesos que menys, però es manté aquesta progressió. El 2017 estàvem amb uns 491 mencions al mes. I el que portem d'enguany, de moment, surt una mitjana de 753 mencions. I per últim, la mitjana mensual també d'usuaris participatius únics, que també es manté amb un cert creixement. El 2017 estàvem per uns 1.967, i el que portem de moment de 2018, cal comptar que per aquí al mig hem tingut les nevades de febrer i això, doncs que va haver-hi molta interacció, amb 2.714 usuaris. Hola, bon dia a tots. Per part meva em centraré en la campanya Més Sang, Menys Víctimes, una campanya que vam difondre el 13 al 23 de novembre de l'any 2014. En concret, es va presentar la 6a jornada de víctimes d'accident de trànsit, una jornada que el nostre organisme organitzava per commemorar el Dia Mundial en record de les víctimes d'accident de trànsit, que se celebrava el 16 de novembre d'aquell any. L'estratègia que es va seguir és la següent: a través d'una nota de premsa i dels canals de Twitter i de YouTube vam demanar a tothom que es fes una selfie amb dos dits al front simbolitzant el seny que tots hem de tenir a l'hora de desplaçar-nos, ja sigui com a conductors o com a vianants, i tot seguit es va demanar compartir-la a través del Twitter amb el hashtag JoiPosoSeny i també del Facebook i de l'Instagram, i també a convidar tres persones més a fer exactament el mateix. També es va demanar posar-se la foto de perfil al WhatsApp. D'aquesta manera, a través del boca a orella, es pretenia que la campanya fos el màxim de viral possible. Per mantenir viva la campanya i animar tothom a participar-hi i aconseguir així que fos viral, vam comptar amb la col·laboració de rostres coneguts del món de la política, del món de la cultura, del món de la gastronomia. També dir-vos que tots ells es van fer una selfie que després ens va servir per crear un mosaic el qual també vam promoure a través de les xarxes socials. Després també aquestes fotos individuals de cada personalitat també ens van servir per fer tuits específics esmentant que la persona en qüestió s'havia sumat a la campanya i animant així fer el mateix a la resta de la ciutadania. El hashtag JoiPosoSeny, creat per la campanya, va obtenir més de 3.500 tuits i mencions. I de fet, el tuit més repiulat des de la posada en marxa del perfil de trànsit
va ser precisament un d'aquesta de campanya en el qual dèiem suma't a la campanya Jo hi poso seny, Marc Bartra ja ho ha fet, el qual va obtenir 251 repiulades. També dir-vos que vam penjar els 5 vídeos per presentar la campanya, per promocionar-la, també per agrair la participació ciutadana, que van obtenir més de 2.000 visualitzacions. I també dir-vos que un cop passada l'experiència, també es va fer una notícia sobre la viralitat de la campanya que vam reflectir a la revista Infotrànsit. De moment això és tot i passo la paraula a l'Eduard. També volem parlar una mica de com hem abordat moments importants d'emergències pel que fa a la mobilitat. Puntualment al llarg de l'any es produeixen algunes incidències viàries que alteren exponencialment el normal funcionament del dia a dia. Una d'aquestes incidències, potser la més representativa, són les nevades generalitzades. Són afectacions a la mobilitat dels vehicles per neu o per gel a un nombre molt alt de carreteres del país. Enguany justament haurem tingut alguns dels episodis més virulents i que han posat a prova la xarxa viària i la mobilitat de centenars de milers de catalans i catalanes. És en aquests moments quan des del gabinet de premsa del Servei Català de Trànsit hem de gestionar la informació i actualització pels mitjans i per la ciutadania del tall o restriccions de trànsit de 70, 80, 90 o més carreteres. Entre els mesos de febrer i març d'enguany es van viure diversos episodis de nevades. El més significatiu va ser durant la jornada del 28 de febrer, dia en el qual es van arribar a la xifra de 99 trams de vies afectats. El dia anterior, 27 de febrer, el Servei Català de Trànsit va comunicar una mesura extraordinària, la de restringir la circulació de camions a tot el país a partir de les 16 hores i fins a nou avís. Twitter va ser el primer canal en què es va comunicar aquesta mesura. La immediatesa d'una plataforma com Twitter esdevé en aquests moments un canal molt valuós per actualitzar la informació diària, oferir consells de seguretat diària i també respondre a les consultes dels usuaris, malgrat que el volum de feina en dies com aquests i de consultes és tan alt que, per més que vulguem, resulta sovint impossible respondre-les a totes. Per part meva, deixeu-me explicar-vos ara com vam gestionar la informació durant les vagues del 3 d'octubre i del 8 de novembre. Com ja sabeu, arran del context polític i social, es van convocar dues vagues amb pràcticament un mes de diferència, la del 3 d'octubre i la del 8 de novembre, i això en què es va traduir? Es va traduir en talls a les carreteres, a desenes de vies afectades, i per tant en la necessitat de vehicular la informació d'una manera rigorosa i d'una manera àgil per tal d'evitar col·lapses en les carreteres. Quina estratègia es va seguir des del Servei Català de Trànsit? Doncs vam optar per tres canals d'informació. En primer lloc, la pàgina web d'incidències del Servei Català de Trànsit. No sé si coneixeu aquesta pàgina i és d'accés públic per a tothom, si poden consultar a temps real les afectacions viàries. I en aquest sentit, en el moment àlgid de la jornada del 3 d'octubre, hi havia 55 trams tallats per manifestacions i 63 en el cas de la jornada del 8 de novembre. En segon lloc, vam optar pel WhatsApp. Per facilitar la feina als mitjans de comunicació, enviàvem resums cada mitja hora o cada hora, segons les necessitats informatives del mitjà o segons si la informació variava molt o poc a la xarxa viària catalana, proporcionant un resum de les principals afectacions de cada moment. En aquest sentit, a cada missatge explicàvem quants trams de via hi havia afectats en total, quants en cadascuna de les quatre demarcacions i quins eren els principals trams afectats. En tercer lloc, el Twitter. El Twitter ens va permetre reforçar la informació difosa a través del web del Servei Català de Trànsit i també del WhatsApp. Els mateixos resums que ens servien per enviar els mitjans de comunicació ens servien per fer tuits més concisos amb informació d'interès pel ciutadà, esmentant el total de vies afectades, desglossades per demarcacions i amb enllaç a la pàgina web d'incidències del Servei Català de Trànsit. Dir-vos també, en relació amb el Twitter, que durant les vagues van fer tuits tant d'afectacions viàries en dies concretes com tuits de resum del nombre total d'afectacions viàries amb enllaç a la pàgina web d'incidències viàries. A més, vam respondre a molts usuaris que ens preguntaven com podien anar d'un punt a un altre a la xarxa viària catalana evitant els talls de trànsit per les manifestacions. En aquest sentit, també dir-vos que vam respondre a molts dubtes dels ciutadans i els mateixos ciutadans també ens informaven de les vies que s'acabaven de
restringir per les manifestacions o les vies on s'acabava d'aixecar la restricció. Nosaltres ho traslladàvem al Civicat, al Centre d'Informació Viària de Catalunya, i ells ho donaven d'alta o de baixa al web del Servei Català de Trànsit, fent prèvies comprovacions amb els Mossos d'Esquadra. Durant les vagues del 3 d'octubre i del 8 de novembre, amb una forta demanda informativa, hi va haver tuits que van assolir més d'un centenar de repiulades. Des del Servei Català de Trànsit, contínuament es difonen missatges de conscienciació viària per tal de combatre la xacra de l'accidentalitat. Es tracta d'inculcar una cultura de la mobilitat segura per tal d'assegurar conductes responsables i cíviques a la via pública. El Twitter i el YouTube són els canals que fem servir per difondre els consells de mobilitat segura. A la casa Twitter, sovint els tuits van acompanyats d'infografies i fotografies representatives d'allò que es vol comunicar. A més, habitualment acompanyem els tuits amb algunes icones, sempre amb moderació, perquè la informació sigui més amena i visual. Tipus de consells que acostumem a generar des del compte de Twitter, hem portat alguns dels molts que fem, potser dels més recurrents, sobretot en el cas de la meteorologia, cosa que ens passa pràcticament al llarg de l'any, ja sigui pluja, boira, neu, gel, vent. També aquest tipus de consells que fem sobre, per exemple, en aquest cas, distraccions, inclou una infografia que mira d'explicar d'una forma bastant clara, concisa i que es pugui entendre fàcilment, diguéssim, què és el que passa quan ens distraiem al volant. És una manera de representar la informació que volem dir, que creiem que és molt més directa perquè l'usuari l'assimili, que no tant un text que hagin de llegir. També molts consells adreçats als col·lectius vulnerables, especialment motoristes i ciclistes, on els donem tota una sèrie d'ítems o de tips, en aquest cas doncs, de protegir-se amb l'equipació adequada a l'hora de pujar la moto, o també de circulació pel que fa a bicicletes, tant d'una banda informació que a ells els serà útil com a ciclistes, com la informació que han de saber també la resta d'usuaris d'altres vehicles per tenir en compte aquest col·lectiu més vulnerable, més fràgil, que poden ser els ciclistes. Enguany hem encetat també una campanya amb el hashtag Entre tots fem seguretat, amb consells breus, molt visuals, de com actuar en situacions concretes. Amb el tema de les enquestes, darrerament estem apostant també pels tuits amb enquesta, ja que creiem que són una bona eina per parlar de temes de seguretat diària i incentivar la participació de la comunitat. També ens poden servir com a excusa per parlar sobre un tema que hem tractat en el nostre darrer post al blog o que, per exemple, estigui d'actualitat. Ara, darrerament, estem fent més enquestes que tenen, com diem, una molt bona participació per part de la comunitat de tuitaires. També mencionem breument línies vermelles que no volem creuar, compte amb el que piulem. En el cas, doncs, per exemple, dels accidents mortals, doncs, no entrem en les causes dels accidents mortals. És una qüestió que hi ha una investigació, hi ha un atestat dels Mossos, i és una cosa que sovint, molt sovint, ens demanen des dels mitjans de comunicació. Llavors, la informació que donem, de fet, que no donem a Twitter i tampoc donem a les notes de premsa que publiquem, són, entre altres coses, això, les causes dels accidents mortals. De la mateixa manera que no donem dades a les víctimes mortals, només donem les dades més bàsiques, un cop s'ha comunicat la mort a la família, no abans. Són dades del tipus les inicials de la persona, l'edat, el veïnatge i la nacionalitat. Ja està. Sovint també ens demanen més, sobretot els mitjans ens demanen més dades, però nosaltres ens tenim això i, per tant, mantenim aquest criteri també per les xarxes socials. I en general, conceptualment diríem que confirmem i validem tot el que piulem. És a dir, a vegades estem piulant coses de normativa, coses de lleis o coses de qualsevol aspecte. És a dir, quan hem de confirmar i validar, enviem a la persona encarregat que sigui de l'àrea del Servei Català de Trànsit, i un cop ens ho validen, llavors ja ho podem publicar, llavors ja ho podem piular. Com a anècdota, que n'hem tingut unes quantes, a vegades hem donat respostes també a situacions inversemblants. No sé si us sona o recordeu aquest cas en què va aparèixer
un panell que posava, doncs això, drogues per la dreta. De seguida, els usuaris són molt ràpids. Sí. Això va passar perquè es van barrejar el circuit per la dreta amb un altre missatge de drogues. Es van barrejar els dos, les coses de tecnologia. I bueno, com veieu, doncs, lògicament van haver-hi moltíssima cachondeo amb això. De seguida ens vam trobar amb aquest tuit, que, amb la foto, que si hi ha dubtes, que ens preguntava, bueno, era una broma, no? Però bueno, venia a preguntar què passa. No? Llavors vam trucar de seguida al Civicat, que és d'on es genera això, ens van explicar que hi havia hagut aquest problema tècnic, es van juntar aquests dos missatges de drogues més conducció igual accident, que és un dels missatges que acostumem a emetre, i l'altre missatge de circuli per la dreta. Va ser el mix aquí i va quedar així. Llavors, de seguida, que vam tenir aquesta explicació tècnica per part del Civicat, és la resposta que vam donar al tuit. Resposta que ens va servir, per una banda, per aturar una mica el que podia haver estat una xansa molt llarga, i també perquè per donar la resposta correcta, diguéssim, el que havia passat, perquè havíem de dir alguna cosa. Si ens quedem en silenci, doncs la gent anirà fent les seves elucubracions. Llavors, aquesta resposta, de fet, es va incloure en molts de les peces que els periodistes van publicar en els seus mitjans, tot i La Vanguardia, El Periódico, l'Ara, ha sortit tot arreu. I la majoria ja van incorporar la nostra resposta, diguéssim, per donar el tema per tancar. No? Va passar això i ja ha quedat graciós, però ja no va més enllà. Per mi, doncs, centraré ara en la campanya Tots tenim família, la carretera víctima zero. És una campanya que vam presentar el 13 de juliol de l'any 2017, la vam difondre fins que va acabar aquell any, l'any passat. El Departament d'Interior i el Servei Català de Trànsit van endegar aquesta campanya amb la intenció de llançar un missatge clar i rotund, no? Que és el fet que és inacceptable que hi hagi cap víctima mortal per accident de trànsit a la carretera i també persones amb seqüeles de per vida. Això és el que s'anomena la visió zero, un escenari que contempla l'any 2050 on no hi hagi cap víctima mortal ni tampoc cap persona ferida greu. Dir-vos que institucionalment les polítiques de seguretat viària que impulsa la Unió Europea han anat encaminades a aquest objectiu i que per arribar-hi s'han marcat fites intermitges, com per exemple que l'any 2020 s'hagi reduït en un 50% les morts que hi va haver l'any 2010. Com es va fer aquesta campanya? Es va fer un càsting de 18 persones a l'atzar, representatives dels diferents grups d'edat, sexe, també d'estrat social. No se'ls va explicar res, només se'ls va dir que anaven a fer una campanya de trànsit i després se'ls va demanar que ens fessin arribar un petit vídeo gravat per ells mateixos de la seva família o amics. El factor sorpresa era important per aconseguir reaccions espontànies i naturals. Se'ls va informar que les persones que van morir per accident de trànsit l'any 2015 van ser 261 i que després, un any més tard, van ser 231. I després se'ls va preguntar quin hauria d'haver estat el nombre de víctimes l'any 2017. I la resta ja el coneixeu perquè segur que tots coneixeu aquesta campanya. Com es va concretar la campanya? Doncs es van fer dos spots, un de 40 segons i un de 20 segons, una falca de 30 segons i després dues gràfiques i les adaptacions als diferents mitjans escrits en línia. Es van fer un total de 16 vídeos. Es van fer un total de 16 vídeos que es van difondre a través del YouTube, dos per cadascun dels sis protagonistes de 20 i 40 segons, després tres de resum, un en català, un subtitulat en castellà i un subtitulat en anglès, i després també un d'opinió que tenia la gent de la campanya. Tots aquests vídeos van sumar un total de més de 800.000 visualitzacions. Per tant, va tenir un ressò notable dins de les xarxes socials. L'espot que més visualitzacions va tenir és el que hem vist al principi de la Montse, però el segon espot que més visualitzacions va tenir va ser el de la Irene. El 2016 van morir a Catalunya 231 persones en accidents de trànsit. Quina havia de ser la xifra d'aquest any? Quina creus que hauria de ser el sistema? Zero. Tots tenim família. A la carretera, víctima zero. Generalitat de Catalunya. Aquesta campanya també va tenir una bona acollida al Twitter. A través d'aquest canal facilitàvem els enllaços als vídeos del YouTube i també el que intentàvem és reforçar el missatge de conscienciació apropant els protagonistes a la resta de la ciutadania perquè experimentessin la mateixa sensació d'hipotètica pèrdua d'un ésser estimat o d'un familiar o d'un amic.
i els tuits que vam fer d'aquesta campanya van obtenir prop d'un centenar de repiulades. Bueno, aquest és un exemple clar de com una campanya, a l'hora de viralitzar-la, ens ajuda moltíssim. De fet, hem de postestar-la, però creiem que el grau de recordatori d'aquesta campanya és molt elevat comparat amb la resta de campanyes. És a dir, jo crec que tothom té aquesta campanya al cap, no tant perquè l'hagi vist millor a la televisió o l'hagi escoltat a la ràdio, sinó perquè es va compartir moltíssim. Perquè, com deia la Mireia, crec que era una mostrava quelcom molt humà, no? És una mica de dir, tots, inclús vosaltres, no? Com a Servei Català de Trànsit, si en aquests moments, doncs, a finals d'any, per dir-ho d'alguna manera, només tinguéssim 10 persones mortes a tot Catalunya, doncs segurament i malauradament estaríem fent un balanç, no? Positiu de dir, ostres, hem reduït tant la sinistralitat. Però qui es queda aquestes 10 víctimes? No? Qui se les queda? Per tant, una mica intentàvem mostrar, no? En aquesta campanya dèiem no volem parlar, no volem ensenyar ni sang ni accidents, no? Anem més enllà. Bueno, i si fossin les teves, no? Llavors, una mica, doncs, intentar fer arribar aquest missatge. I crec que la clau de l'èxit d'aquesta campanya és, per una banda, com us comentava, el missatge, perquè és molt potent, però sens dubte la viralització a través de les xarxes socials va ajudar-hi moltíssim. Fins aquí és la nostra presentació, us podem explicar moltíssimes coses més, moltes anècdotes, moltes coses. Realment aquesta eina del Twitter és un tomadaca amb el ciutadà. De fet, com a anècdota us explico, ahir per exemple vam rebre, jo abans d'ahir, no Mireia? Abans d'ahir vam rebre un Twitter d'un senyor que ens demanava un certificat per la feina, perquè havia arribat tard, perquè havia cua a les 58. No? Llavors, dius, home, ja, certificados, no. Però, perquè veieu, no, una mica, fins on arriba aquesta relació, no? I durant les nevades, per exemple, va passar molt això, no? Estic aquí, vull anar allà, digue'm per on he d'anar, no? I era constant, imagineu-vos, no? Amb tots aquests followers que ens van seguint, però que també ens pregunten. A vegades hi ha tuits, de totes maneres no rebem molt, eh? Oi que no? No. Però a vegades hi ha tuits destructius, com no pot ser d'una altra manera, perquè és normal, perquè a vegades les situacions, sobretot les del trànsit, doncs provoquen problemes a les persones. I per exemple, amb el tema de les manifestacions, doncs, ho vam viure, no? Perquè va haver-hi, vull dir, clar, jo deies, bueno, és el que hi ha, no? Tenen dret a manifestar-se, tallar i ja està, no? Però també rebem crítiques constructives i per tant, jo crec que el fet que ens vagi seguint cada cop més gent, doncs, és un factor o un element que ens diu que anem pel bon camí. Estem oberts ara, si teniu alguna pregunta, bonament intentarem contestar-vos i si no la sabem, doncs, sí, no? Si us diré jo, perquè per a preguntes, doncs, ens posem a la vostra disposició. Qui és per a primer? Sí. Hola, bon dia. En primer lloc, felicitats per la presentació. A mi m'agradaria saber si el creixement que heu tingut a Twitter de seguidors és un creixement orgànic o heu fet algun tipus de campanya? M'agrada que faci aquesta pregunta. No. Bueno, de fet, el director us l'ensenyarà perquè li hem deixat amb ell l'honor que us presenti. Hem fet fa poc un petit clip audiovisual que és una mica promo nostra, no? En plan, síguenos, no? Però no hem fet res de campanya per donar-nos a conèixer, més enllà que en el moment, el dia que vam dir tenim Twitter, doncs vam fer una nota i s'acabó. Però no hem fet una campanya especialment. Això no vol dir que nosaltres, diguéssim, tenim molta activitat al Twitter, com podeu veure. Però ja et dic, recentment hem fet un clip, ara el després el veureu. Una mica això, perquè la gent faci comunitat i perquè ens segueixin. Si t'ho havia preguntat per telèfon, que parlem sovint, tema del WhatsApp.
volia saber del guatge, que veig que és cap a on encaminem totes les oficines de premsa. Jo estic a Bombers, soc l'Ali, m'encanta posar-vos cara a alguns, a l'Ali, no, ja fa temps que la conec. Volia saber una mica el WhatsApp, si l'utilitzeu només com a canal de comunicació, com a canal d'informació, o també l'utilitzeu com a canal de conversa. O sigui, si els mitjans us fan preguntes a través del WhatsApp, vosaltres també contesteu via WhatsApp. Sí, una miqueta això, eh? Sí, és conversa, no és només canal d'informació. A veure, principalment és canal d'informació, Ali. Vull dir que nosaltres els informem, però sí que és veritat que a vegades ens hem trobat amb alguna pregunta puntual que no sé, ara no em ve el cap, però tenim algun exemple? Alguna vegada ens ha entrat alguna petició a través del WhatsApp, a través d'algun mitjà de comunicació. Llavors el que fem normalment és obrir-li petició i ho acabem gestionant via telefònica. Va, la meva pregunta era, contesteu totes les preguntes que us fan via WhatsApp als periodistes? Sí, sí. Bueno, jo sí, eh? Jo crec que en general sí. Crec que en general són poques. Acostumem a donar molta informació en el cas dels comunicats mortals, és la més habitual amb els grups de WhatsApp, en cas de nevades, això. De tant en tant, puntualment, rebem alguna pregunta, alguna qüestió, a vegades que té a veure amb una altra cosa, però aprofiten el canal, els mitjans, tot i tot amb lliure. En general, sí, acostumem a donar resposta. Ara, per exemple, pot passar que hem comunicat un accident de trànsit, un danys mortal, no? Que els hem dit que un accident de trànsit a tal lloc i a millor ens diuen... Què passa? Està poble. I llavors ens diuen, sabeu, per exemple, no sé si t'ha passat alguna vegada, sabeu el veïnatge del mort o sabeu si l'han traslladat al ferit greu a tal lloc? Sí que és una... per comoditat, més que res per evitar despenjar el telèfon. També penseu que nosaltres, com fem moltes cròniques, es pot donar circumstàncies o quan hi ha una situació, si hi ha un accident, que rebem moltes trucades, que jo ho saps, Ali, perquè també ho viu a Bombers, doncs que potser a vegades els mitjans no, doncs mira, via WhatsApp i és més ràpid. Jo quan m'envien a mi, jo sí que contesto sempre, eh? No, volia posar-vos en cas. Estem estudiant utilitzar el canal de Telegram i clar, hi ha moltes preguntes que ens fem i alguna era aquesta. Ja està. Merci. Sobre la missatgeria instantània, també és un tema que ens han preguntat algunes unitats. Un dels problemes que té WhatsApp és que no permet tenir una presència a nivell organitzatiu. Com a Telegram tinc els canals, doncs la presència de WhatsApp es va fer en grup a nivell personal. Per què? Hem intentat, vam fer un experiment i vam bloquejar un compte per massa sol·licituds. Ho dic perquè ho tingueu en compte també a l'hora d'organitzar-vos. Hem de fer més a nivell personal com l'ús del correu electrònic o és una eina diferent. No penseu tant com a organització, sinó perquè us podeu trobar que si era molt volum us tallin sí, amb el WhatsApp. Bueno, del vostre perfil, una de les coses que feu bé és el tema de l'ús de recursos visuals, tant les icones, que no sé si teniu algun codi, però a mi em va bé quan hi ha una carretera tallada, doncs ja teniu sempre el punt en vermell, les infografies, els vídeos, bueno, la campanya aquesta del 2017, no sé si va impactar molt en el número de víctimes mortals a la carretera, però segur que és la campanya de trànsit que més recordem en molts anys. I també un tema que bueno, ara últimament està molt de moda el tema dels bots. Nosaltres som dos pioners en aquest sentit, amb els perfils automatitzats a les diferents vies de trànsit. El 2011 ens sembla que ho vam engegar, doncs fent ús de les dades obertes, també un altre projecte pioner de la casa, doncs poder ajuntar l'automatització de continguts i la personalització també pels usuaris, doncs crec que som pioners en aquest sentit i no em sona que hi hagi més pràctiques a nivell internacional, o sigui que felicitats per aquí. I a veure si algú s'anima a recollir algú. Hola. No, comentàveu que a vegades, no? Bueno, moltes vegades el trànsit es veu afectat també per les condicions meteorològiques. Era una mica per, si podeu explicar, si us coordineu també amb els
amb Meteocat a l'hora de comunicar incidències o, bueno, com treballeu inclús amb Mossos? No, nosaltres estem en comunicació, evidentment, amb els nostres cosins germans, que són Mossos, Bombers i Protecció Civil. Anem de la maneta tots, cada oficina, lògicament, funciona de manera independent i autònoma, però anem de la mà tots. Quan hi ha un episodi de fenomen meteorològic advers, doncs sempre estem en comunicació amb Protecció Civil, que són els que reben els avisos de Meteocat davant d'aquests FMAs, i ja ens posem d'acord en establir aquesta comunicació o aquesta difusió a través de les xarxes de manera, diguéssim, global. Fan ells, per exemple, el tuit de, doncs, això s'activa doncs, el meu cat, o s'activa quan diu un cat, qualsevol, i nosaltres automàticament repiulem sempre i sempre afegim els nostres consells. No? Si voleu afegir alguna cosa. Sí, jo crec que un dels gestos automàtics que més tenim és quan hi ha una piulada de Meteocat, de que hi ha un avís per pluja o hi ha aquella foto que es posa del radar. És una informació que ens ve perfecta a nosaltres perquè per emetre els nostres consells o per dir el que volem dir sobre això, si ja tenim vies que estan afectades per la pluja, per la boira, pel que sigui, ja acostumem a fer això. I crec que també amb altres departaments també funciona una mica així, per exemple amb Bombers, també hi ha una certa inèrcia de amb informació que ells publiquen en un tuit o al revés, es fa una repiulada i s'afegeix la informació pròpia del que pertoqui, que siguin ells perquè tenen tantes dotacions en aquest accident que hem violat, com al revés, ells estan actuant en un lloc, nosaltres diem pues, que aquí en aquesta via la travessa tallada o passa tal cosa. Donar les gràcies per aquesta magnífica presentació i per acollir-nos aquí a la BCC del Departament d'Interior. Suposo que heu observat que tant a les xarxes com a la resta de suports comunicatius de GenCat estem llançant missatges molt senzills i estem donant un grafisme d'una simplicitat molt gran. L'exemple de trànsit, que fa molt temps que estem col·laborant molt personalment, fins i tot a l'hora d'oferir informacions de primer nivell que tant les podeu donar a vosaltres, però que quan segurament pertoca més a l'institució i tot això nosaltres agafem aquest missatge de trànsit i li donem la pàtina GenCat. Volia sobretot explicar a la resta de l'auditori que anirem avançant amb aquesta proposta, que aniríem, nosaltres aniríem una mica la revolució dels continguts digitals, que pensem fer, intentar simplificar molt el missatge, llançar idees molt concises d'alt valor, fer propostes de valor en cada proposta comunicativa que fem i que la propera cop us en podrem parlar més definitivament. Però vull posar l'exemple de trànsit com un dels exemples molt èlics en què alguns dels seus missatges agafem el GenCat i intentem doncs, il·lustrar-los com la resta dels treballs que oferim. Gràcies. Bé, bon dia a tothom. Primer de tot, disculpes que hagi arribat una mica tard. He arribat just a l'última part de la presentació del Servei Català del Trànsit, al qual us he de dir alguna cosa. Estaven molt nerviosos i nervioses totes, i amb l'Eduard també, perquè diu, no estem acostumats a parlar en públic, però no s'ha notat gens. Per tant, ha sigut un èxit i ha quedat tot molt clar. Bé, tenint en compte que el tema de les xarxes socials, i com molt bé per això som aquí, han vingut per quedar-se, vull dir, les tenim aquí des de fa molt temps, hem de donar un bon ús. I hem de donar un bon ús i, per tant, aquestes jornades, aquesta finalitat que tenen, i entenc jo, i això doncs, és el que ha quedat evident, ha sigut el fet aquest de donar-hi un bon ús. Per tant, des del Servei Català del Trànsit, com també quan estava a Bombers, la intenció era donar-hi aquest bon ús, aquest excel·lent ús, amb aquest servei. I tenim molts exemples, per exemple, el 17 d'agost, un dels quals va ser el tema de les xarxes socials, doncs també en el cas de nostre, de trànsit, del negoci que ens ocupa, doncs és un braç executor, és un braç de proximitat, és un braç d'acostar-nos a la ciutadania. Sí que hi ha diferents canals, però ara la gent va per aquest, la gent jove, la gent de certa edat, i no tan jove ja, doncs van amb aquest canal de les xarxes socials i per tant doncs, l'hem de saber aprofitar. Perquè des del Servei Català del Trànsit, en el moment que pel Twitter doncs, diem als conductors que hi ha un accident, que circulen amb precaució, que estem assessorant com se circulen en cas de pluja,
que per la, els de les hores han d'anar per la dreta, els de l'excés de velocitat o mirant pel mòbil, doncs aquí estem contribuint activament amb una mobilitat més segura. Cal dir que el tema de les hores havia estat per advertir, per fer evidència que la gent es llegeix els missatges, perquè de vegades poder algú es pensa que aquests missatges no se'ls llegeix ningú, doncs sí, va quedar comprovat que la gent es llegeix els missatges. Per tant, i s'ha d'acudir aquests canals, evidents, perquè és el que la gent ens demana, ens permet aquesta interacció, actuar de tu a tu amb les persones, amb aquests missatges curts que ens demanen, perquè més de, ara són 200 i escaig, abans eren 141, ara són 200 i escaig caràcters, doncs aquests missatges és el que la gent a partir d'aquí ja no ja no hi posa atenció. I com heu pogut veure, en el cas de la Sagrada Verge del Twitter ens funciona molt i molt bé. Ens funciona, el segueixen, ens permet aquesta possibilitat i ens permet també doncs, tenir aquest encàrrec i corregir coses que veiem. Però tenim d'altres passos. Un altre pas que no que volem fer, sinó que hi tenim, que és el bloc d'infotrànsit, el qual nosaltres sí que marquem com que pugui ser un referent en aquest sentit, amb aquestes informacions, i per tant estem intentant doncs, promocionar-lo i us convidem doncs, a participar-lo, a consultar-lo, a veure què s'explica en aquests blocs. Com també anem alimentant la part més visual, que és el YouTube. Clar, YouTube ara s'han posat de moda els influencers, s'han posat de moda els youtubers, tothom qui té canalla o joves de 10 anys en amunt, tots volen ser youtubers. Doncs per tant, nosaltres també, des del Servei Català de Trànsit, doncs també estem a YouTube, també donant missatges curts, breus, concisos i clars perquè la gent els pugui entendre. I com no pot ser d'una altra manera, continuem fent passos. I així ja en breu, que és una de les coses que m'han deixat perquè anunciés, diguem breu, doncs posarem en funcionament el que és el nostre compte d'Instagram. Perquè la cosa sí que és les lectures, però també cada cop entren més i cada cop hi ha més seguiment amb el tema de la foto, de la imatge. La imatge és el que més a més pot anar connectat una cosa amb l'altra, i també en breu nosaltres des de Trànsit posarem en funcionament un canal d'Instagram perquè té molt èxit. El que s'ha anat fent doncs, també pot donar aquestes infografies, aquestes imatges, o que una imatge dona més, val més que mil paraules, doncs també és el que s'està buscant amb els Instagrams. També hi ha una altra cosa, que totes aquestes xarxes, totes aquestes coses, això vol dir dedicació, no vol dir que estones mortes doncs, ho puguis fer, sinó que vol dir que hi ha d'haver alguna persona que s'hi dediqui plenament i que doni respostes, i respostes clares, precises i fiables amb l'interlocutor, amb la persona que tens a l'altre costat d'un altre compte. Per tant, aquí sí que nosaltres estem estudiant fermament el tema de que hi hagi un community manager amb el fet de la gestió de les xarxes socials, perquè si tenim YouTube, si tenim Instagram, si tenim el Twitter, que amb aquestes interaccions que tenim, amb aquests gairebé 160.000 seguidors, doncs això vol dir una dedicació per poder donar un bon servei a tot plegat. I res més, ara sí que ja acabo.